Ràdio Montmeló. La ràdio municipal i digital de Montmeló. Jo vull saber, amb Pere Rodríguez. Envia les teves preguntes a radiomo@montmeló.cat o amb una nota de veu al 637 150 702. Doncs molt bona tarda a tothom, sigueu benvinguts i benvingudes a l'Instagram de l'Ajuntament de Montmeló i a l'Instagram de Ràdio Montmeló amb una nova edició del programa Jo vull saber, programa on l'alcalde respondrà a les vostres preguntes que ens feu avui en directe, perquè tal com deia abans de començar pròpiament el programa, no ens han arribat cap per les vies normals, que seria el correu electrònic o el telèfon de la ràdio. D'altra banda, he començat abans i no he preguntat si se'ns escolta bé. Entenc que si algú no ho rep o veieu que hi ha algun tall de veu o algun tall d'imatge, ens ho fareu saber a través dels canals. I en tot cas, jo he parlat ja, li donem la benvinguda a l'alcalde, així també veurem si amb ell se'l sent perfectament. Bona tarda, Pere. Hola, molt bona tarda. Doncs veient això, que no hi ha cap dubte, que està tot bastant clar, si ens vols explicar alguna cosa que tu creguis que... Sí, bueno, mentre... I també, bueno, doncs, tot i que sempre demanem que se'ns enviïn abans les preguntes per poder-les preparar una mica, però si algú té una... alguna pregunta o algun dubte, doncs també en directe sempre les atenem. Sí, home, aprofitant que parlem, doncs algunes coses, no? Una primera és que aquest matí he estat al circuit, s'ha fet la presentació pública de l'acord entre Circuits de Catalunya i Societat Limitada, que és la societat que gestiona el circuit, que formem per la Generalitat de Catalunya, el RAC i l'Ajuntament de Montmeló, amb Fira de Barcelona. S'ha creat una nova societat que es diu Fira Circuits, i l'acord és entre Circuits de Catalunya CL i aquesta nova societat, perquè aquesta nova societat, que pertany a Fira de Barcelona, gestioni l'activitat que es realitza a l'interior del circuit. Això, quin objectiu té? Doncs té l'objectiu d'una cosa que sempre havíem volgut i que jo crec que ara m'agafen forma, de debò, que és diversificar l'activitat del circuit més enllà del motorsport. El circuit, doncs, té les competicions de motor que té les dues principals, MotoGP i Fórmula 1, i després té moltes altres activitats del motor, però sempre havíem volgut que el circuit fos el lloc on succeïen més coses, no? Doncs la celebració de fires, de congressos, d'activitat cultural o d'altre tipus, que fes menys depenent al circuit d'ajustament d'aquests dos grans premis. El circuit no ha tingut en 33 anys la capacitat de fer-ho per ell mateix, però en canvi Fira de Barcelona és un aliat perfecte per poder fer aquest tipus d'activitats. Així, per exemple, clar, Fira de Barcelona organitza des del Mobile World Congress, a l'ICE, que es va fer fa poc, ara està fent el Seafood Congress, se'n fan moltíssims de congressos. Es fa la Fira de l'Autocaravana, la Fira del Motor, la Fira de la Mobilitat, se'n fan moltes, i per tant, per Fira de Barcelona poder disposar d'un destí, d'un equipament com el Circuit de Barcelona a Catalunya per poder realitzar activitats, doncs és ideal, és un escenari perfecte per la celebració de fires o de concerts o altre tipus d'activitats, però també per la celebració de congressos de qualsevol tipus. Les últimes reformes que s'han fet al circuit ja han fet que disposem d'espais insonoritzats, per exemple, a la recta de pitchbox, per poder fer un congrés i que no interfereixi l'activitat que es fa a la pista, per exemple. I, per tant, avui el que s'ha fet és presentar aquest acord entre circuit i fira. És un acord a 20 anys, amb dues fases, una primera fase de l'any 25 i l'any 26. Fira aporta a Circuits de Catalunya CL 9 milions d'euros l'any 25 i 10 milions d'euros l'any 26. I a partir d'aquí, a partir de l'any 27, doncs anirà en funció dels resultats que s'obtinguin de l'explotació de l'activitat. Sempre, a partir d'aquí, a partir del 27, a partir dels 45 milions d'euros de facturació, doncs Fira aporta una quantitat per sobre d'aquesta quantitat a Circuits de Catalunya. Això també permet, doncs, que l'aportació de diners públics, que des de la Generalitat i, per tant, des dels impostos de tots, es realitza per pagar els cànons de Fórmula 1 i de MotoGP, minori, sigui menor.
La factura, és a dir, la facturació de les activitats passa a correspondre a Fira, però Fira, en canvi, fa l'aportació a Circuit de Catalunya d'aquestes quantitats, amb la qual els contractes tant de MotoGP com de Fórmula 1 continuen sent titularitat de circuits i, per tant, de la part institucional. Però, en definitiva, significarà que des dels pressupostos de la Generalitat, des dels pressupostos de tots, s'hagin de fer menors aportacions a l'organització d'events del circuit. Llavors, bueno, està bé, sobretot explicar-ho, crec que és bo, crec que consolida el circuit al país i a Espanya com un destí en el que es puguin fer activitats més enllà de les de motor, i el fet de que el soci per fer-la sigui Fira de Barcelona, doncs, home, és un soci molt potent que organitza i realitza alguns dels esdeveniments més importants del calendari anual a Catalunya, no? Pues, com ja dic, un mobile, pues, de sobte el mobile pot tenir presència a Montmeló. Una fira de l'automobilisme o de l'autocaravanisme pot tenir perfectament presència al circuit perquè hi ha espais adequats per poder-ho fer. I això és el que s'ha presentat aquest matí. Molt bé. Ens ha arribat una pregunta que ens el fa Arnau CL, i ens pregunta si el Johan Cruyff que s'ha fet amb un tornès es podria fer amb un meló. Nosaltres hem buscat què és això, es veu que és un... És un camp de gespa, sí. Jo hi he anat. Aquí va ser aquesta construcció d'aquest camp, d'aquest petit equipament esportiu, es va fer perquè la Fundació Johan Cruyff va arribar a un acord amb l'Ajuntament de Montornès i va ser la Fundació Johan Cruyff la que va finançar la construcció d'aquest equipament. Sé que molta gent de Montmeló va allà a jugar i que té una ocupació molt alta, perquè vagis a l'hora que vagis, sempre hi ha gent jugant, fins i tot a vegades gent que ha matinat per anar-hi ja s'ho troba ocupat, i és un camp de gespa molt, està molt ben fet. Jo crec que el que nosaltres, perquè també tinc demandes de gent propera que m'ho demanen, hauríem d'entrar en contacte amb la Fundació Johan Cruyff i veure si hi ha la possibilitat o no de que en alguna de les planificacions d'inversió futures es pogués fer. Però repeteixo que és una inversió que va fer una fundació, la Fundació Johan Cruyff, i per tant haurem de mirar amb ells com i en quines condicions es va fer. Ells, crec recordar, i això ho dic amb cometes, però que miraven de la rehabilitació d'espais una mica en mal estat o deixats, i el camp, l'antic camp de futbol de Montornès, que estaven allà, de Montornès Nord. Exacte, és aquell doncs que es veu... Sí, estava molt deixat. Estava molt mal estat, fins i tot hi havia problemes de convivència en aquell espai, i jo crec que ells intenten seleccionar espais o llocs que realment necessiten una rehabilitació, i ho fan des del punt de vista del foment de l'esport i concretament del foment del futbol. Però bueno, ho mirarem amb ells. Llavors, ens ha arribat una altra pregunta que ens fa Julián Mariscal Pérez. Hola, quina previsió hi ha sobre les piscines? Com cada any? Sí, excepte que tinguem notícies de normativa nova de la Generalitat, nosaltres estem treballant perquè les piscines puguin fer servir amb normalitat. Ja s'han aprovat les tarifes dels abonaments i de les entrades, i clar, el fet de que, clar, sempre ho he dit, la piscina pública de Montmeló és la piscina dels que no tenen piscina a casa seva, i per tant, com a refugi climàtic, és evident que les piscines municipals es podran obrir. I per tant, nosaltres treballem amb la previsió de que les piscines puguin fer servir, com hem fet cada any, i la justificació de refugi climàtic està més que acreditada. Per tant, no tindria problemes des del punt de vista normatiu, tal i com està la normativa avui. Ara mateix. Si d'aquí un mes doncs, hi ha una nova normativa que restringeixi més l'ús de piscines, no ho crec, però ens hauríem d'adaptar. Però de moment, a data d'avui, no hi ha problema en què puguem obrir les piscines com tenim previst. De fet, dilluns crec que s'obren ja el tema de poder-se fer els abonaments per a aquesta Exacte. Nova temporada. El José Francisco Díaz, 66, em diu: buenas tardes, con el problema que tenemos en Montmeló, como en el resto del país, aparte de los proyectos que hay para construir viviendas, ¿se está trabajando en nuevos proyectos? Bueno, el problema es que los proyectos de vivienda son lentos, es decir, desde que dispones del terreno hasta que puedes calificarlo si hace falta urbanísticamente para poder construir, hasta que se encuentra la financiación para hacerlos, hasta que el promotor se anima a empezarlos, hasta que se ejecutan las obras, pues los proyectos de vivienda son lentos, no son inmediatos, no es como muchos otros que tienen un tiempo de ejecución breve. Entonces, en Montmeló tenemos, por un lado, las 18 viviendas dotacionales que están haciendo al lado de la residencia, y estas van para adelante, las obras avanzan a buen ritmo y tal y como estaba previsto. Tenemos la construcción de las 38 dotacionales también del sector norte. Estas, en principio,
Ahora en julio ya deberíamos recibir noticias del promotor respecto a cómo está la fase de financiación, de si la han conseguido o no la han conseguido y en qué condiciones. Y después tenemos la zona del Escorchado, que es el PA21 ahora, esa es la denominación que tiene, Plan de Actuación 21, y está, recordad que esos son terrenos del Incasol y del Ayuntamiento de Montmeló, y que el proyecto de reparcelación y el proyecto de urbanización ya están hechos, ahora falta ejecutar el proyecto de urbanización y a continuación iniciar las obras, y esto nos puede llevar tranquilamente un año y medio. Y después el PM01, el antiguo PM01, que es el de más allá de Máximo Mor, que aquí primero tienen que ejecutar las obras de urbanización, que es la adecuación de la calle Primero de Mayo y la calle de Fondos Crescents, y entonces iniciar la promoción de viviendas. Entonces, tampoco es que Montmeló tenga muchos más espacios. Puede haber alguna promoción privada que se esté desarrollando o que se pueda desarrollar en este tiempo, pero sobre todo es eso, que es que los proyectos de vivienda son lentos, no es desde que las aprobaciones urbanísticas son lentas, porque la tramitación es muy garantista y necesita de muchos pasos. Si solo hubiese que hacer aprobaciones por pleno con las exposiciones públicas que prevé la normativa, pues es que desde que lo apruebas en inicial tiene que pasar un mes de exposición pública, después en definitiva tiene que pasar otro mes de exposición pública. Es decir, solo las aprobaciones y las aprobaciones de organismos supramunicipales, ¿no? La Comisión de Territorial Urbanismo, los informes de otros organismos que afectan, por ejemplo, si es zona inundable o puede ser zona inundable, informe favorable del ACA, informe favorable del Departamento de Medio Ambiente, informe favorable de Territorio de la Sanidad o de Protección Civil a vegades, ¿no? Protección Civil. Entonces, yo creo que lo que tenemos planificado avanza tal y como estaba previsto, pero son lentos, no puedo decir otra cosa. De fet, sí que bueno, com bé deies, no? Que des de que el ple ho aprova pot passar molti... I això mentrestant que no hi hagi al·legacions o que sí. Hi hagués qualsevol cosa, vull dir que no és tan ràpid. Clar, no, són lents. El que tenim en marxa i que s'ha anunciat, doncs continua endavant i continua el ritme que estava previst, però les tramitacions urbanístiques sempre són molt lentes. Ens arribarà una altra pregunta. Bueno, abans ens han agraït a Julián Mariscal Pérez que li haguessis respost. Verónica diu, bona tarda, m'agradaria saber quines mesures i dispositius hi haurà per al proper MotoGP, saber si es tindran en consideració les queixes dels veïns pel que fa al soroll excessiu que provoquen. Segueix dient, les motos boges al centre urbà que incapaciten el descans i perjudiquen la salut a molts més que res durant la matinada. Doncs era una de les coses que volia parlar si no teníem preguntes, vull dir que m'alegro que la Verònica la faci. Doncs hem estat pensant amb l'equip de govern, perquè també, és a dir, a veure, també portem 33 anys tenint nits de motos, i els que tenim una mica d'històric sabem que les actuals nits de motos no tenen res a veure amb les del principi, que al principi era encara molt pitjor i ha anat evolucionant. I ara, tot i que està més organitzat, és veritat que generen moltes molèsties al centre del municipi. I el que hem treballat per aquest 2024 és fer començar a evolucionar la nit de motos cap a un model més tranquil i que afecti menys el centre del poble. Però això no ho podrem fer ni en un any, ni de manera radical, perquè al final, el que això ho sap tothom, aquella nit a Montmeló es concentren pues 30-40 mil persones que no són de Montmeló, que ningú convoca, que no és que ningú digui quedeu tots convocats aquella nit, no, és que la gent ja sap que aquella nit a Montmeló hi ha festa o hi ha alguna cosa, no saben què, i la gent ve. I organitzar tot això perquè sigui més ordenat i perquè pugui funcionar millor, doncs crec que en un any sol no ho podrem fer, si no és amb... Seria molt difícil fer-ho en un any. I per tant, hem plantejat fer-ho en 3-4 anys. I aquest any el que farem primer serà que tot l'àmbit de Pompeu Fabra, des de la Llosa fins al carrer Doctor Ferran, prioritzarem que sigui espai de fira. No hi haurà circulació de vehicles, sinó que serà espai de fira. Aquí ens ajudaran la gent de l'Associació Catalana de Moteros, de motociclistes, que faran una exposició de les seves entitats i de productes. Hi haurà concert amb un DJ a la plaça de la Vila, i aquest tram finalitzarà la seva activitat a les 12 de la nit. Un segon tram que serà des del carrer Doctor Ferran fins a passada la Benzinera, i aquí també es prioritza... El primer tram, aquest de Pompeu Fabra que he dit, serà fins i tot terrasses a la calçada, no circulació de vehicles, i per tant és un espai per poder passejar, per poder prendre alguna cosa, per poder estar-se per allà sense cap mena de problema, però no la circulació de motos ni el que tots hem viscut moltes nits de motos. El segon tram des de Doctor Ferran fins a passar de la Benzinera, i aquí
circulació limitada de vehicles, limitació també de guinguetes a la plaça Ernest Lluch, i aquesta activitat acaba a la 1:30, i a la 1:30 queda tot, es tanca l'activitat en aquest tram, i llavors es trasllada tota l'activitat al polígon. Al Pedregar. Al polígon del Pedregar, que hi haurà concert, i ara hi haurà exhibició d'estunts, com sempre, i també hi haurà guinguetes, i allà serà on l'activitat s'allargarà fins a les 4:30 de la matinada, més o menys 4:30-5. Per tant, la idea és anar desplaçant tot el que aquella nit tenim a Montmeló cap al polígon per franges horàries, perquè el centre del poble, que és on hi ha el gruix de veïns, doncs tinguin, no puc evitar que tinguin molèsties, ni jo ni ningú, però que les molèsties siguin les menys possibles, que l'espai de Pompeu Fabra, plaça de la Vila, sigui un espai sobretot de passeig i de seure i de relacionar-se, però no un espai on puguin estar cremant roda o fent cavallets o etc. I a partir de la 1:30 tot es trasllada cap al polígon, i el polígon doncs ja és quan acaba, a les 4:30 de la matinada. I mica en mica, primer farem això aquest any, avaluarem com funciona, avaluarem què tal reacciona tothom i els propis equips de seguretat, què tal ho podem gestionar, i anar-ho fent evolucionar perquè cada cop més l'activitat, que no sé si podem evitar, però es traslladi més cap al polígon. Tota cap al polígon. I que l'espai del poble, que està bé, que tinguem molts visitants, però que sigui més activitats no tan molestes per la ciutadania o pel veïnatge. Que pugui conviure tothom, no? Sí, una mica. Exacte. Vale, doncs no ha arribat res més en aquesta estona que ens has estat explicant. Comentaves potser que havies d'explicar... Sí, un parell de coses més que m'havia apuntat. Un és, va sortir la notícia de que enguany Montmeló no ha aconseguit el segell d'InfoParticipa, i volia explicar-ho. No és que l'Ajuntament de Montmeló sigui menys transparent ni que fem les coses pitjor, no. Aquí el que ha coincidit el 2024 és que vam fer un canvi de pàgina web l'any passat, i el segell d'InfoParticipa, que el que premia o el que avalua és la posada a disposició de la informació pública, és molt estricta a on ha d'estar la informació segons el seu barem. És a dir, no és que la informació no estigui publicada, és que la informació no està publicada on el segell InfoParticipa diu que hauria d'estar publicada. I en funció d'això, doncs, et posen un percentatge o un altre. Llavors, bueno, doncs amb els equips de comunicació ja hem començat a treballar per adaptar la informació, que no és que no hi sigui, que hi és, però no està on diu el segell InfoParticipa, allà on diu el segell InfoParticipa. Per tant, jo crec que l'any que ve, sense cap mena de problema, doncs tornarem a tenir, si no el 100%, doncs el 90% o un percentatge molt elevat, perquè ja dic, repeteixo, no és que hagi disminuït la transparència de l'Ajuntament, senzillament és que pues hem fet un canvi de web, i fins que la web no s'adapti al que aquest criteri concret de l'InfoParticipa demana, pues bueno, pues aquest any no hem tingut el segell, de qual cosa, repeteixo, no vol dir que no... No, d'altra banda, si algú troba a faltar alguna informació exacte, a la web, sí, sí. Vull dir que adreçant-nos un correu, jo crec que li faríem arribar, vull dir que a vegades o no està penjat on toca, o a nosaltres ens sembla que l'accés és fàcil perquè estem viciats, no? I el que ve de fora no ho troba. Vale, doncs no sé si hi ha alguna coseta més que ens volguessis afegir també, sí, aquest cap de setmana. Sí, exacte, aquest cap de setmana tornem a tenir concerts a Can Guitet. El de Tiets va anar molt bé, sincerament. Jo crec que tant els artistes com els promotors com la gent que va anar-hi va quedar molt contenta. Jo crec que confirma que l'espai és adequat per la celebració de concerts i d'esdeveniments. Montmeló té molt bones comunicacions, tant en transport públic com en transport privat, i per tant l'espai crec que és adequat per fer aquest tipus d'activitat, i en tot cas el que pot ser molest és l'activitat nocturna i especialment de música electrònica, que sobretot per les característiques d'aquesta música, els baixos, que sobretot tenen una onda que fa que se senti de molt lluny, però un concert com el de Tiets, que vam tenir el cap de setmana passat, va funcionar perfectament i la gent va acabar molt contenta. I aquest cap de setmana tenim previst un concert de tribut a Queen i a ABBA, que els promotors veuen que és possible que plogui, i per tant, doncs, si plogués, si acabés plovent, es traslladaria el dia 10 de maig, però això s'anunciarà. I en tot cas, per aquest concert hem aconseguit que aquelles persones residents a Montmeló que vulguin anar-hi puguin demanar entrades gratuïtes. Llavors encara fins a les 12 d'aquesta nit està obert el formulari perquè qui vulgui pugui demanar, i tindrà un parell d'entrades per cada petició. I per tant, doncs, si no plou, esperem que no plogui, dissabte ens veurem a Can Guitet per gaudir de Queen i ABBA. Es podrà gaudir dels tributs. I llavors l'altre cap de setmana, el dia 3, tenim Camela,
que també, bueno, ja és un clàssic de Montmeló, Camela i Montmeló ja som un. Van de la mà. Verónica et diu moltes gràcies per respondre i gràcies per tenir-ho en consideració, ja que la festa està genial, però sense patiment i sobretot limitant els horaris. Sí, és això. No és fàcil ordenar-ho i ja veurem com ens en sortim aquest any, perquè quan un poble de 8.800 es veu envaït per 30-40.000 persones, doncs no és fàcil. I això requereix la implicació de tots els agents de seguretat, Mossos, Policia Local, Protecció Civil, etc. Però jo crec que per això un canvi molt radical segurament no s'entendria i ens portaria molts problemes, però si anem fent un canvi gradual, jo crec que podem reixir i al final doncs el que tindrem serà un altre model de nit de motos. Jo crec que hem tingut tres models. Un primer, que va ser els primers anys de MotoGP, que era els que ho vam viure, era molt salvatge, fins i tot amb intervenció d'antidisturbis en alguna ocasió i tot molt complicat. Després, a partir de l'any 2005-2006 aproximadament, va haver-hi un canvi important amb la consellera Tura quan portava Interior, que va ordenar més tot el tema del trànsit de motos i va ser quan vam començar a posar les New Jerseys, etc. I jo crec que si ara reixim en aquest canvi de model, doncs estarem en una tercera fase de les nits de motos que serà més ordenat, jo crec, espero, i que tingui més en compte les sensibilitats actuals, que en definitiva la gent està cada cop menys disposada a suportar les molèsties d'una nit com aquesta. Molt bé, doncs seguim. Res més tenim així dels grups, ni un canal ni a l'altre. Bueno, jo quan que parlaves de lo de les piscines sí que comentava això, que dilluns s'obre el formulari per poder renovar i demanar el nou abonament de piscines, que la temporada, jo ara no recordo les dates, crec que comença com bastant al principi de juny. Al principi, s'avançava una setmana, si no recordo malament. Sí, em sembla que és el 8 o 9 de juny, sí. Bueno, això és cap de setmana, però igual és el 10 de juny, vull dir que encara sí. La canalla té escola. Què diu el Pablo? El dia 10. El 10 que és dilluns, per això vull dir que s'avança i la canalla encara té escola fins al 22. Sí, però sobretot les tardes s'aprofitaran bastant, jo crec. I si ens trobem... Clar, això de les piscines sempre ens passa igual, eh? Si resulta que obrim el 10 de juny, però resulta que, que durant aquests dies de juny, aquest any, doncs fa fred o no fa molta calor, pues no haurà servit per res. Si ens passa com l'any passat, que des de mitjans de juny vam passar una calor terrible, pues s'agrairà molt. Ens passa el mateix al setembre, que de vegades... hem volgut mantenir obertes les piscines un parell de setmanes més i llavors ha fet fred i ha estat un desastre a nivell d'assistència, i en canvi altres anys que hem tancat com estava previst, doncs ha fet una calor terrible i no s'ha aprofitat. Clar, no saps mai, això sí que no es pot preveure. Sí, mira, ara que hem dit setembre, a tall informatiu, doncs continuem avançant amb l'equipament de mobiliari de la residència, i per tant tot està previst perquè puguem obrir-la i posar-la en servei el dia 11 de setembre. El projecte de jardinament s'està acabant de treballar, perquè s'ha de fer tot l'ajardinament de la part de jardí de la residència. Tenim el problema de la sequera i, per tant, la plantació segurament l'haurem de retrasar fins a la tardor, però així que tinguem, jo espero que al setembre ja tinguem tancat el projecte de jardineria i el pressupost adjudicat i tot plegat, i quan s'obri la residència es podrà explicar i ensenyar el projecte de jardinament, tot i que no es pugui executar fins a l'octubre-novembre, que serà quan podrem plantar. Ara mateix no es podria. L'Estu 1982 ens envia una pregunta, diu: existeix algun benefici econòmic per l'Ajuntament per aquestes activitats a Can Guitet? Jo vaig estar a Detallets i sí, va estar molt bé. Sí, bueno, els promotors el que fan és pagar ocupació de via pública i per tant el que fan és pagar per l'ocupació de l'espai, i per tant l'Ajuntament rep la liquidació de l'ocupació del lloguer, si es vol, no és un lloguer, és una ocupació d'aquest espai. I per tant sí, clar, genera un benefici per l'Ajuntament de Montmeló, més enllà de l'indirecte, no? Que pot ser doncs que les contractacions que puguin produir-se o del consum de la gent que visita, directament rep l'ocupació de via pública d'aquest espai. Vale. Doncs seguim així, Vull dir, no hi ha entrat cap altra pregunta, a mesura que entren jo les vaig llegint. Per tant, ara mateix no tenim res més. No sé si tu volies afegir o contra tots els temes que havíem previst parlar. Bueno, ja els hem parlat. La setmana que ve coses jo les vaig... La setmana que ve torna a haver-hi reunió de la Comissió de Pressupostos Participatius, perquè continua avançant. Ja s'ha fet una primera avaluació de totes les propostes i un primer filtratge. I jo crec que la setmana que ve ja acabarem de tancar les propostes definitives que es porten a votació de la població. I per tant, doncs, si la setmana que ve s'acaba aquesta feina,
doncs estarem en calendari i es produirà la votació de propostes durant el mes de maig, que és el que estava previst. Un cop feta la valoració tècnica dels projectes, es portarà a votació i la idea seria poder-les executar durant aquest 2024 a les guanyadores, clar. Uh-huh. I hi ha una altra cosa també, que havia fet el procés participatiu del nom de la plaça de l'Estació Jove, que no ha sortit encara perquè ha de passar un pas previ, no? Sí, s'ha de donar compte a la Comissió de Nomenclàtor, que és qui va impulsar aquest procés. Però ha estat molt bé, ha estat molt bé del nom de 5-6 dones que eren, doncs s'ha portat a votació de la població, la que preferien, i hi ha una guanyadora, jo me la sé, però no la vull dir. No sé si han anunciat els resultats. No, segur, perquè no, fins que la Comissió del Nomenclàtor no emeti el seu informe, doncs no es pot... Doncs jo crec que serà un nom que la gent reconeixerà perfectament i que estarà molt bé que Montmeló tingui un espai públic dedicat a aquesta dona. Uh-huh. Que, de fet, una mica era per això també que ho traia el tema, perquè com que es va acabar el termini, em sembla que era el 25 de març, vull dir, passats dies, però que té això, que la Comissió del Nomenclàtor ha de validar aquest procés per poder fer-ho públic i per això s'esperen. Doncs res més per part nostra. Si la gent que encara esteu connectats teniu alguna cosa ràpida que ens pugueu fer arribar, ens podem esperar mentre escriviu, sempre i quan ens digueu que esteu escrivint. Entenc que hem resolt aquells petits problemes que havíem tingut alguna altra edició perquè es tallava o no ens escoltàveu prou bé, avui ningú s'ha queixat, vol dir que anem bé. Hem canviat cables, us haig de dir. Això també pot ser que tinguéssim algun cable. I no sé, per part nostra res més, animar-vos a seguir-nos escoltant. El mes que ve hi tornarem, per tant, des d'allà podeu fer-nos arribar les vostres preguntes a través dels canals habituals de la ràdio, tant des de la seva web com des del correu electrònic, com també pel WhatsApp de la ràdio, poden ser fins i tot àudio, si cal, algú li fa més mandra escriure. I si no, doncs el mateix dimecres, quan ens trobem aquí a partir de les 6 de la tarda, en el directe en els canals dels dos serveis, Ajuntament o Ràdio Montmeló. Gràcies, Pere. A vosaltres. Gràcies al Rubén i gràcies al Pablo, que hem estat aquí, i ens veiem el mes que ve. Moltes gràcies a tothom. Ràdio Montmeló. Sintonitza'ns al web radiomontmeló.cat i a través de les xarxes d'Instagram, Facebook i Twitter. Ràdio Montmeló, la ràdio municipal i digital de Montmeló.